Un xic de música que trenca, un xic la sassuella, la lírica, perquè ja sabeu que entremig anem posant altres quadros clàssics. Ara, si esteu preparats, el duo Miramar, el duo musical Miramar, avui trencarà una mica els motllos perquè no farà la seva actuació com és costum en bateria electrònica i tal, sinó que ho faran d'una altra manera. Però no us puc dir com, perquè jo tampoc no ho sé. Oi, Àngel? Avui és diferent, és sorpresa. El que sí és adaptar a la gala clàssica de avui. Ho teniu a punt, Àngel? Sí? Doncs ja sabeu que el duo Miramar està format per l'Àngel Calle, normalment a la bateria i a la veu, i avui serà doncs, també música, doncs, mal dit en lleonada, sinó que en playback, perquè comprendreu que els quadros que presentem l'Ateneu no té sentiments a partir de les grans orquestres que necessitaríem per poder fer aquests quadros. Així que ho hem de fer música pregravada. Però el que val són els quadros de ball, els quadros de veu, que són tots en directe, i en aquest cas, doncs, el duo musical Miramar, format per Àngel Calle, que això serà la veu, i Carlitos Manso, el saxofon. Molt bé. Doncs, Carlitos Manso. Ara farem la primera cançó, és una cançó composada pel mestre Cavalleri i la va fer pel gran cantant als començaments de segle, el gran cantant Enrico Caruso. I és una cançó que es va fer molt famosa aquí a Espanya per la interpretació d'Albano, Albano Carissimo. Molt bé. Per qüestions d'infraestructura fareu les dues cançons seguides, oi? L'altra cançó serà... És una cançó de Frédéric Chopin, és una obertura, però el títol un momentet. Bueno, la primera ja sabem que és aquesta de la mañana, no? Sucara sobre la revista és la traducció espanyola d'aquesta cançó. I la segona cançó? És la segona cançó, la primera és la mañana, que a vegades també s'ha confós amb una cançó que li han dit l'Aurora, pel que comença aquesta paraula dient l'Aurora. Però la cançó es diu La mañana. La mañana. Molt bé. Doncs, bueno. L'aurora su sol va pintando al mundo cubierto de azul. Despierto y es otra mañana. Amor.
doy gracias por tenerte aquí. Y también tú, cual la mañana, un sol reflejas en mi mirar. Si tú no estás, i Carlitos Manso per aquest parell de cançons molt boniques. Imperial Tàrraco, ets patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar. Del gran imperi romà, un temps va ser la capital per florida i bonica, des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la costa daurada, net joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit del gran imperi romà, que és la seva capital, per florida i florida, que és fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la costa daurada, net joia universal. Imperi al Tàrraco, les teves platges són daurades, pel sol que porta, de bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit de flor.